Bona tarda. No vull pagar. Què diu aquí? L'empresa ens informa que la conducta consistent en no pagar el peatge podria ser constitutiva d'una infracció del Reglament General de Circulació. Fantàstic. No? Perfecte. Està apuntant la matrícula ara. Ja has donat el tiquet? Sí. He aixecat la barrera, però el semàfor en vermell no el penso posar. Posa'm el verd, posa'm el verd. No hi és el senyor. Sí, està aquí, no sé què està fent. Digue-li que ens ha de posar el semàfor verd. Bueno, fent coses. No em molestaré, si està treballant, en teoria. Avui hi ha gent que ho ha fet això, no? Segur, cada dia ho fa algú, mama. Mira, verd. Merci.